Parlem de la Festa Major de Sant Romà amb l'alcalde de Lloret de Mar, Jaume Dolçat. Molt bon dia. Molt bon dia. Aquesta Festa Major ve marcada per l'estrena de la Vella Dolores, que permet mirar el passat lloretenc. Doncs sí, la veritat és que estem molt contents. De fet, el regidor de Cultura és una cosa que se li va posar entre cella i cella fa més d'un any, i per tant fem una gran estrena des del 99, doncs, que no reeditava la Vella Dolores, i la veritat és que és un projecte de poble. Per tant, hi ha moltíssima gent implicada a nivell musical de molts grups teatrals lloretencs, i demà estrenem, i per tant creiem, doncs, que serà una cosa estupenda. Hi ha un gran secretisme sobre com estarà ambientat, de la nova versió que faran, i per tant molt contents i molt contents, doncs, de poder-ho fer demà. Hi ha molta expectació i totes les entrades estan ja donades, no? No hi ha cap plaça. Sí, de fet hem hagut de reeditar, no? Perquè en principi es volien fer, no sé si eren dos o tres, ja anem per la quarta, i tot, com diuen, tot el paper està vendido, no? Totes les entrades estan venudes, i la veritat és que l'expectació és màxima. A mi em parla la gent pel carrer i em diu que si hi ha possibilitat de trobar entrades, òbviament no hi són, perquè està tot ple, i per tant, doncs, aquesta expectació sempre arriba en positiu, eh? Veurem, esperem que estiguin a l'alçada, que segur que ho estaran, i que per tant serà un moment, crec que serà el moment estel·lar de la Festa Major d'enguany, no? Com diem, 20 anys o 19 anys sense estrenar-se, i per tant creiem, doncs, que serà un moment espectacular. A banda de la Vella Dolores, aquest cap de setmana tenim Barraques i el Punt Lila, que torna després de la Festa Major d'estiu. Doncs sí, tenim Barraques i creuem els dits, perquè la previsió meteorològica de fa uns dies, doncs, donava pluges pel cap de setmana. Sembla, doncs, que, com acostuma a passar, no?, amb molts dies d'antelació, que es va arreglar. Avui ja escoltava a Nova Ràdio Lloret com venia el temps, i deien, doncs, que el divendres no hi haurà pluja i que el dissabte hi hauria una mínima possibilitat de la nit, però molt poqueta, i per tant suposem que s'acabarà esvaint aquesta possibilitat i podrem gaudir tant el divendres com el dissabte d'unes barraques, jo diria que plenament consolidades. Era una de les coses, doncs, que ens van posar aquest equip de govern, doncs, al cap, de no tenir fer una Festa Major d'hivern, en aquest cas, on la gent jove es pogués veure involucrada i es sentís apel·lada a assistir-hi, com sí que passen a d'altres llocs propers. I també és una cosa, doncs, que hem aconseguit i que estem molt contents. La gent es fa les barraques seves, la gent jove, les entitats hi volen participar, hi ha molt d'ambient de totes les edats, i per tant, doncs, és una cosa que ens fa estar molt orgullosos i molt contents, i amb moltes ganes de que tant divendres com dissabte, doncs, puguem anar a Barraques i ballar i estar tranquils. Sembla que farà fred, però si no plou, doncs, és més que suficient. I també hi haurà, com diem, el Punt Lila, no?, que torna d'alguna manera. Malauradament, perquè és una cosa que no hauria d'existir, però sí, és una cosa que vam encetar per Santa Cristina. Les dones de l'Aurora i la regidoria de la dona, doncs, s'hi van mostrar molt favorables. Òbviament, amb tot el que està passant en totes les festes populars, doncs, el que hem de demanar és que la gent pugui fer festa en pau, en què cap dona pugui sentir-se ni mínimament acusada o violentada o en una situació d'inferioritat, doncs, i per tant sí, hi haurà un Punt Lila amb un protocol, hi haurà uns eslògans, i per tant qualsevol persona que pugui sentir un mínim assetjament, doncs, hi podrà assistir-hi, i evidentment en coordinació amb la policia, amb la col·laboració de l'Associació de Dones de l'Aurora i amb la coordinació també, doncs, de la regidoria de la dona de l'Ajuntament. Però, com dic, malauradament, perquè encara no hem assumit la plena igualtat, i per tant encara hem de patir per aquest tipus de coses. Alcalde, amb el programa a la mà veiem que un any més el paper de les entitats organitzant diferents propostes és fonamental. Doncs sí, sense entitats no hi hauria festa. Al final nosaltres com a Ajuntament, òbviament, ens encarreguem de coordinar-ho tot, però sense entitats no n'hi hauria. Hi ha més de 100 activitats per aquests dies, de tot tipus, des de la Fira Medieval de la setmana passada, la seva 18a edició, fins a, com dèiem, la Vella Dolores, doncs, que serà espectacular. Avui tindrem el dinar a l'homenatge a la gent gran, el cap de setmana hi ha la trobada gegantera, hi ha la trastocada que organitzen les joventuts de Sant Romà, activitats d'escape room. Per tant, hi ha moltíssimes, moltíssimes activitats, i esperem, doncs, que la gent en pugui gaudir, el torneig d'escacs, el clàssic torneig ràpid d'escacs. Per tant, hi ha moltíssimes activitats i que la gent en pugui gaudir. Les festes d'estiu de Santa Cristina, que són fantàstiques, sempre ens agafa a tots en un moment d'alta temporada turística, per tant, la gent té moltes obligacions. Ara, quan arriba el novembre, tots segurament tenim una mica més de temps per gaudir-les amb més tranquil·litat, i per tant, doncs, són les nostres, les d'hivern, les que no hi ha
a turistes que ens envolten i per tant doncs, també les fa molt especials. D'alguna manera, amb aquestes paraules, anima la gent, no?, a gaudir d'aquesta recta final de Sant Romà. Sempre, sempre. I com dic, hi ha activitats de tot tipus, hi ha concerts per gent més gran, concerts per gent més jove, escacs, trobades geganteres, hi ha més de 100 activitats i per tant és difícil no trobar alguna activitat que et vingui de gust, que et plagui i per tant animar a tots els lliuretencs que gaudim d'aquesta festa major. Fred encara no fa aire, sembla que en farà una mica més el cap de setmana, però com no, doncs a gaudir a tot, que tots els lliuretencs i totes les lliuretenques tots puguin gaudir de la seva festa major d'hivern, que tant l'Ajuntament com totes les entitats han preparat doncs, amb moltes ganes i amb molt de carinyo. Si hagués de triar algun acte, quin seria, alcalde? És difícil, perquè n'hi ha molts i són diferents. És difícil, n'hi ha molts i molts diferents. Avui a migdia tinc el dinar amb la gent gran i la veritat és que el fa molt especial. És un moment en què pots saludar molta gent i la gent està contenta i realment quan arribes al lloc on realment la gent vol veure, doncs ho fa molt maco. Tinc una gran expectativa per veure a la vella Dolores de demà. Sincerament, la meva filla participa com a poble, és una nena petita i em fa molta gràcia doncs, veure-la perquè porta moltes setmanes doncs, que va assajar i, òbviament, doncs, el dissabte a la nit doncs, em ve molt de gust poder anar amb els amics a prendre alguna cosa a Barraques i poder ballar una estona i la veritat és que sempre ve molt de gust i és un moment també d'esbarjo i de desconnexió i, per tant, una mica en això segurament m'hi trobaran, en moltes altres coses, però en això segur que m'hi trobaran. Alcalde Jaume Dolçat de Lloret de Mar, moltes gràcies per aquesta entrevista. Gràcies a vosaltres. Fins aviat.